I jo que vull que voli. Oye, ya vi... Vale, ¿Ya veo algo en la cámara? Ya vi la... ¿Se ve aquí? ¿Podrías enseñarme aquí o no? ¿Està apagat? Ara està apagat. Tranquil, molt bé, molt bé. No le contesté porque... estuve... Puede que la chequin y no me avise. No, tu aquí aguantant com jo. Fa Full HD, ja que és. Full HD 3D. 60 frames. 60 frames. Voy. Venga, pantalla ahora. Aquí està. Quan s'aixequi. Hasta que no huele nada. No, a mi m'ocurre fer que li pugui explicar bé el que No. Estic clant de set. S'estan esperant, Joan? Sí, ja li que esperi que s'està calentant. Ara sí que ja té imatge, Quan s'aixequi el dron, quan estigui volant per allí... Quan estigui volant pel costat, que el soltin. No falta res. 30 segons. Vale. Que no s'acosti a res. Fissures, està fissurat. A veure, que no s'acosti ningú. Por meditas, Surt. I els mòbils, lluny. Moment. Sí, bueno, depèn de com. Sí, no passa... Sí, l'administració pública està. Després tu vas com a tècnic. Però l'administració pública està. Quan se mou, tornes a fer casar. La de 30 y 28. A veure, tens que agafar. Ya tengo las mesas acá, los pasos si se meten. Ho veus a les teves ulleres, Joan? Arribant a sobre. Ja ho veig. Pràcticament a la vertical. Ho podria veure a la pantalla, jo? També, si vinc a gravar? Jo crec que sí. Ara? Hòstia, sí. Estàs a la vertical. Sí. Estàs a sobre, no? Està aquí sobre. Espera, cuidado. Vale, que va baixant. A veure, També dedica al patronat. Per què? Perquè ens donaran els calçons. a veure,
espera. Aparteu, aparteu. Sal d'aquí, sisplau, fora. Apartar. Fora d'aquí. Fora, fora, A veure. fora, sisplau. Aixequeu un espai. ¡Ole! A ver, Fernando, ¿dónde están los 4 metros? ¿Cómo lo has pasado? No, casi le doy. Casi le doy. Tenía 2 palmos, que digo, tenía que grabar, digo. Hay que grabarlo. Dije, lo veo, y de golpe digo, ¡uy! Pero ya está. Bueno, hay que ver ese vídeo, A ver dónde llega. Sí, en el proyector ahora, ¿no? Bueno, ahora nos toca editar las imágenes. Sí, se ha perdido de vista ya, ¿no?